Avui recordem artistes dels Països Catalans nascuts entre el 29 i el 31 de juliol. 29 de juliol. Pere Garcia Fons. 1928, Badalona. Pintor i escultor catalano-francès que va desenvolupar gran part de la seva carrera entre París i la Catalunya del Nord. La seva obra figurativa destaca per la intensitat emocional i l'ús de colors nets i lluminosos. 30 de juliol. Joan Baptista Pons i Trabal. 1855, Barcelona. Arquitecte d'estil eclèctic vinculat al modernisme català. Va exercir com a arquitecte municipal en diverses poblacions catalanes, on va deixar una important empremta arquitectònica. Josep Cardona i Forró. 1878, Barcelona. Escultor modernista conegut especialment per les expressives obres en bronze. Va retratar personatges de la vida quotidiana i figures de la cultura amb un estil dinàmic i naturalista. Josep Ribot i Calpa. 1888, Barcelona. Dibuixant, il·lustrador i pintor vinculat al noucentisme. Va destacar per la precisió dels seus dibuixos naturalistes i botànics, especialment per les detallades representacions dels bolets de Catalunya. 31 de juliol. Lluís Clotet i Ballús. 1941, Barcelona. Arquitecte i dissenyador considerat una figura destacada de l'arquitectura catalana contemporània. La seva trajectòria ha tingut una notable influència en l'arquitectura catalana de la segona meitat del segle XX.